Els apodos... Buah, apodos... Jo era Dormirón, ¿no? Tramús, ¿no? Ah, hòstia, veritat. Jo qui era? Espera. Jo qui era? S'apanyarà. Ni a todos. Va, senta't ahí. Ai, que... Senta't ahí. Qui tan vols? Igual té, no té igual. Dormirón. Tímido... Tímido, Dormirón. Mira, vosaltres ells diuen els apodos. Vosaltres diuen els No apodos. me'n recordem. No, sí, ells diuen els apodos. Un segon. A veure si va. Estem suais ja de veure que anem així. Això què és, en Canal 9? M'ha posat la pressió a mi, que sóc el primer. El més punxador, el seu home, el Juanra. Una miqueta, però no molt, lo justetet. Que ha vingut a dir-te alguna cosa a l'orelleta, el xerrac, Pues la més xerraora Sisi. La més cantadora. I la més cantadora de la Falla. El Soto ha sigut molt fester. I el més divertit. I el més divertit. El Soto estava en tot. En tots els fregados estava el Soto. I les filles també, darrere del pare. Bueno, el que més li agrada fer-te és el soci número 1, que era Salort. Ell és el més liante de tots. Sí. Maria del Mar, indiscutiblement la més xerraora. Mare la més xerraora. Però en diferència, Baix Llauia també xerra. Ja de menuda apuntava maneres. El Picho. El Picho, el més cabró. El Picho ve 2 dies a la Falla i després 2 dies ja no el veus. Ara me la falta. Sí, això faltava, que mos contaren alguna cosa. No. Però bon rotllo, sempre bon rotllo. Bueno, ahir n'hi empaten, ves que n'hi empaten totes, veritat. Sí, però mos falten Jero i Maria, que també són els més juerguistes, a part de Lídia, clar. La més cantadora és la meva amiga Sisi, que ella canta. És ella. Això no es diu... La més cantadora. Això és secret d'estat. Pues sí, ja li direm que mos cante, que entre, que mos cante una cançoneta, que li agrada molt cantar. N'hi ha uns quarts burlonets, la veritat. Entre ells podríem dir que Juanra. Juanra és una miqueta burlonet. M'agrada clavar-me pues, en tota la Falla. Bueno, això tot és fama. Unos creen la fama i altres carden la lana, o sea, no res. I ara tots són festers, Hòstia. Ostres. Van ser les primeres de la Falla. Jo sí, en 7 dies vaig eixir. No ho sé. Des de quan estic a la Falla? Nosaltres des de... El primer dia. Del primer dia. Entonces, què va passar? Que tots els gossos venien així a fer el que tenien que fer. Tota la Falla vas començar perquè així cagaven molt els gossos. Jo crec que ja se n'ha anat. I entonces es va fer per protesta una falla del cagalló. I arrel d'ahir, l'any següent va néixer la falla a casa d'Alonso. I jo tenia 5 anys. I l'Ajuntament va prendre un poquet de consciència i va muntar i deixes que se la falla. Si no, que seria millor igual. I vam decidir fer com una crítica, res mai pensant que seria una falla. Espera't un momentet. Espera, rècord. Ai, mare. Perquè jo sóc el primer president que va haver en aquesta falla i fundadora. Han anat passant els anys. Ara José María vos dirà unes paraules i després tornaré a parlar jo. Clar. Eso faltaba. No, lo que tenga yo que decir ya lo está diciendo ella. Vam fer bonyítol i per la nit vam fer cartorrà. Jo sóc Vicent, sóc faller de la Falla des de fa 24 anys. Em vaig apuntar perquè els meus amics m'han dit s'ha muntat una falla que està superxula, vine, apunta't, em vaig apuntar
i vaig conèixer a la filla d'aquell home d'allà i en seguida em vaig enamorar, mira, i m'he enamorat en esta falla, m'ha casat en esta falla, he tingut xiquetes en esta falla, han segut, enguany la meva filla menuda és fallera major infantil i escolta, tota la vida en la falla, una meravella de falla i una meravella de gent. Home, la realitat, el que més ens va agradar va ser aquesta familiaritat que n'hi havia en esta falla, perquè tots ens consideràvem com si fórem amics o germans. I què dir-vos dels infantils? Pues bueno, que és infantils que ja veieu que són homes. Una meravella. Vaig tindre el gust de que no sé si esteu gravant-me o no esteu gravant-me. Que en un principi no anava a ser president infantil. Que sí, el amo de casa em va dir, no, tu no et preocupes. Així jo el poso com a president infantil, però que després tu no seràs, tranquil. I pum, vaig acabar sent, però bueno, va ser un bon any, va ser un bon any. Hola, soc Àngela Esteve i vaig ser fallera major infantil en 2003. Va ser una cosa que va marcar un antes i després en la meva vida. Sempre des de xicoteta estava esperant aquest dia i poder aconseguir-ho al costat de Javi era la meva il·lusió i damunt em van tocar una fallera major i un president que són el milloret que podia haver-me tocat. Em va alegrar un muntó i va ser un any inoblidable. Hola, soc Verònica i vaig ser fallera major l'any 2009 per segona vegada amb Camilo, Mar i Carles. Va ser un any molt, molt especial. Al meu costat està José María, darrere de mi Noelia i a l'altre costat Roger. Nosaltres vam representar a la falla Casa d'Alonso en l'any 2013. Per tant, podem dir que la falla ens ha fet que tinguem el grup d'amigues de la falla. Estem molt contentes d'estar juntes, així. I vull agrair també a tota la falla en aquests 2 anys com em van arropar i com em van ajudar moltíssim. I així en esta falla tenim molt bona harmonia, som tots amics, els que eren antes i els d'ara també. No, que entre un i altre me'n van donar prou. Entre el que vaig enganyar al meu fill, és que per mi com el dijous, i Laura que me'n va donar prou, anava ella, em costava anar darrere, pues no res. Per casa no vaig aparèixer tota la setmana. La dona em va preparar la maleta, però bé, mira. Jo diria, com a jove, i com a representant dels altres joves, que aquesta falla continua sent com és, en tot el bo i tot el roïn que té, perquè no sols som una falla, sinó som una família. Anem a presentar als enanitos, als joveners de la falla i més canyeros. Primer Raulet, que és un enanito, és un nou fitxatge. El nou fitxatge de l'any que ve. Jo soc Josep Llorca, jo soc Dormilón. Paquito Sala. El DJ Tramús. Picho, Melchor. Jo soc Grunyón. Així estem al ninot de la falla més gran. Pum, i la taronja. José Vicente. El grandullón. Hola, jo soc Mireia. Jo soc Maria. Jo soc Ariadna. I soc Mireia. I jo soc Vanessa. I som el grup dels joves. Les jovenetes. Són les més guapes de la falla. Així el grup de les mauretes. I els homes de les mauretes. Aquí, la jefa mayor. Ja no va, ja va. Ja va. Sargento O'Neill. Em diuen la Sargento de apodo. Al meu costat... O'Neill. La Sargento O'Neill. Perquè... No, n'hi ha una maureta en el grup que diu que perquè un grup funcione una té que manar i m'ha tocat a mi. Va, canteu Ariadna, comenta. La Mireia. Ella diu el que tenim que fer i tot és darrere. Però com ho mana prou bé, doncs mira, deixem. Es van disfrazar de nanitos, vam preparar un show allí i en fin, i a partir d'ahí, pues vamos, els números 1 dins del món de les disfresses. No, jo... A tu t'agrada la botifarra, a tu t'agrada això. Bueno, a nosaltres mos costa aguantar-les, que ja és un muntó, ja. Qui aguanta aquí? Bueno, nosaltres.
Per què serà? Pues així fem la colla de la falla. Nosaltres som els que organitzem la festa de tots. Perquè així, si esta gent té que organitzar, bueno, aniríem a pique, saps? Yo soy Javier, el home de la Sargento. Entonces no puc parlar... Ho porta molt mal. No puc parlar molt perquè si no el veus ja està agarrant el micro. Perquè no em deixa mai parlar ni fer res. Vaig a fer-li jo una pregunta. Per què en falles, si són 5 dies, per què vens 2 i els altres el quedes en casa? Perquè hasta cansa molt. Perquè és una cadireta de cagar. Tenim toldos de camió i el casal mos anava tot per acabar i a les 3 del matí em vaig alçar jo i en canyes desaullant els toldos perquè s'anava a pique tot això. Vam passar tota la nit desaullant. Mami, ella aporta. Anécdota, yo no sé ninguna anécdota. Sí, cuando Oriana le gana el agua plata, nos dio aún 2 cartas. Uf, yo es que ya son tantas cosas. Toda la noche, quitando agua del toldo. Lo que més m'agradava, para arribar pronto, anar tocant timbres i tots a córrer. I a l'últim. Bueno, ya de més majores, lo de la barraca esta que teníem. Tenim una barraca dins del casal, que posem la beguda dins. És major, bueno, nosaltres quan tenim joves, que encara som, però encara més joves, ens van quedar en el casal i ens van tancar la beguda perquè ja s'havia acabat la festa. Entre els homes van alçar la caseta i ens van clavar per baix per furtar la beguda i poder continuar la festa. Que el grup que tenim del WhatsApp dels 7 o 8 que som, dels més arrimats, es diu Liantes Tocatimbres. Hola, jo soc Anna i vaig ser fallera major l'any 1990-91. Hola, jo soc Mar i vaig ser fallera major l'any 2006. Hola, soc Noelia i vaig ser fallera major l'any 2004. Hola, soc Maria i vaig ser fallera major en el 2008. Hola, soc Sandra i vaig ser fallera major infantil en el 1996. Hola, soc Lídia, va ser fallera major infantil el 95 i 2003 fallera major. Hola, soc Sabina i vaig ser fallera major el 1995. Hola, soc Mireia i vaig ser fallera major el 2014. Hola, soc Vanessa i vaig ser fallera major en el 2007. Hola, soc Mari i vaig ser fallera major els anys 2009 i 2009. Hola, soc Esther i vaig ser fallera major en el 2013. Hola, soc Carla i vaig ser fallera major infantil en el 2014. Hola, soc Verònica, vaig ser fallera major infantil en el 1999, fallera major de la meva comissió el 2008-2009, fallera major d'Oliva en l'any 2014. Hola, soc Merche i vaig ser fallera major en el 1998. Hola, soc Mar i soc la fallera de 2015. Hola, soc Sandra i soc la fallera major de 2015. I jo sóc l'última de la falla Casa d'Alonso. Soc fundador i el primer president. I jo soc la presidenta d'aquesta. Però a nosaltres, com ens agrada el traguet i ens agrada la juerga i ens agrada passar molt bé, doncs hem continuat la marxa. Aquest any fem el nostre 25 aniversari gràcies a tota la gent que ha passat per aquesta falla. Hem format una gran família i voldria que aquesta gran família continuara durant 25, 50, tots els anys possibles. Gràcies a tots perquè tots fem falla. Visca la falla Casa d'Alonso! Hey brother, there's an endless road to rediscover. Hey
sister. No, the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do.